Bé, tenim amb nosaltres a Esteve Edo, l'escultor valencià que exposa en el Museu Històric de Nules les exposicions de tipologia religiosa. Esteve Edo té 81 anys i és exdegà de la Facultat de València i professor emèrit de la mateixa facultat, no? De la Universitat Politècnica. Bé, vostè va començar als 14 anys en l'Escola d'Artesans d'Art i Oficis de València. Exacte. Vaig estar en l'Escola d'Arts i Oficis primer, ja tenia 14 anys i la meva vocació des de que era monaguillo ja es començava a fer coses jugava en la cera fent figuretes i fent cosetes, sí, era la meva afició ja des que vaig néixer. La meva pregunta era això, per què als 14 anys vostè ja se va decantar cap a les arts? Sí, jo ja ho tenia clar el que jo volia ser, però no ho sabia, si comença una època era un poc difícil, hasta que un sacerdot que jo estava entonces de monaguillo diu, este xiquet deu ser escultor, serà escultor, i quan ja tingui l'edat me va posar a treballar en un taller d'imagineria. Per a vostè què és l'art? Per a mi l'art és un sentiment que deu de tindre l'escultor que faci, sobretot que esta és la segona exposició que jo faig d'art religiós. La primera exposició que vaig fer d'art religiós va ser en Benimara, en Nazaret, que estava entonces el arzobispo Olachea, del arzobispo. Entonces estaba también allí don Baltasar Argaya y dice, oye Esteve, me ha gustado mucho eso que has hecho de ese relieve que tienes para Aguas Vivas, de las bodas de Caná. Y entonces yo pues me va a animar y vais a hacer la primera exposición de art religiós, perquè per mi l'art religiós, a part de que té que ser un escultor uno complet, té una transmissió que deu de fer sentir al feligrès aquesta emoció que tu estàs pensant quan l'estàs realitzant, perquè jo crec que si això no se percebeix el creient que va, jo crec que no s'ha aconseguit verdaderament la verdadera vocació de l'escultor. I per a vostè com a artista, algo vell pot no agradar? O viceversa, algo que agrade pot no ser vell? Com? Algo que siga vell, per exemple, un quadre de Goya, no? De la seva etapa negra o alguna cosa que és vell per el simple motiu de ser de Goya, però per a vostè no pot agradar i s'obra d'art? Aquesta obra d'art per mi és meravellosa. És per tant, jo que he estat tant de temps vent al Greco, sóc un enamorat del Greco, i jo que estigui 2 anys de professor en l'Escola d'Arts i Oficis de Toledo, sempre en quant me n'anava a l'escola que tenia de Santo Tomé, on estava el Greco. A mi m'entusiasma. El Greco és una cosa que m'enamora per l'espiritualitat que tenen les seues obres. I vostè, parlem de la seva vida un poc, vostè ha guanyat molts premis, també ha viatjat per arreu de tot el món i sense cap dubte pues, haurà conegut a molts escultors com vostè, molts artistes. En quina suposa que hauran influenciat en la seva obra, però en quina forma han influenciat en la seva obra? Han influenciat en l'espècie la primera vegada, claro. Jo encara era molt jove quan me n'ania pensionat per l'estat francès en una beca a París, en la que estigui 2 anys, pues estigué en escultors com Osip Stakine, i aquest escultor me va donar a mi a orientar una espècie, estigui ajudant-li, jo ja era professor, però m'agradava ajudar-li per a poder aprendre. I tal vegada que l'artista, sense donar-se compte, agarrem influències i les paraules que ell me dia, pues això m'agradava. Ell era un home que feia les coses molt simples, en grans planos, línies tallades, i aquesta simplicitat se pot apreciar en la meva escultura que tinc ja dins d'allò que tinc ahir d'Adam i Eva. I jo per això sempre estigui quasi un any treballant en Osip Stakine i vaig aprendre moltes coses a tindre aquesta cosa que tenia un poquet massa d'academicisme. I de la seva vida vostè què destacaria? O sigui, quins són aquests moments que vostè recorda més? Pues jo destacaria el monument que tinc, que vaig fer, bueno, la primera,
una de les alegries més grans és quan me van donar el Premi Nacional d'Escultura en el Ministeri d'Educació Nacional. En 1945 me donaven el Premi Nacional i va ser un homenatge que me van fer en València. Això va ser l'alegria més gran i era una escultura innoval. I per cert que no li l'havia pagat encara a l'empresari que m'havia deixat. Diu, emporta't ixa madera, ja me la pagaràs com pugues. I va ser premiar i jo vaig tindre l'alegria més gran. I està en el Ministeri d'Educació Nacional i després la passaren, me pareix, al Museu d'Art Modern de Madrid. Així en l'exposició, centrant-nos ja un poc més, hem vist temes com el de la pietat, que el té ahí. La pietat a lo llarg de la història de l'art s'ha tractat amb una certa violència. Els grans autors italians sempre que l'han retratada amb violència. I vostè, al contrari, pues, se veu la pietat en falta de violència. Quin és el motiu? El motiu és que jo crec que després de llegir bé la vida de Jesucrist en diverses vegades que l'ha llegit, jo crec que Jesucrist devia ser tan humà, tan tendre, tan transmissor de les coses, que jo crec que donaria dolçura. I no pot ell estar com qualsevol mortal de nosaltres, que ens podem posar violents i tot això. I per això la meva escultura religiosa, el primer que jo tinc és que expresse aquesta cosa de serenitat. No m'agrada la violència. Jo crec que en moltes persones, com per exemple en la crucifixió, pues el lladre, el malalt lladre, pues jo crec que estaria en les mans quan li clavarien els claus, su fill xillant i tot. Sin embargo, Jesucrist no va sentir. És que no le haremos daño. Entonces, també vaig llegir una de les coses que me va causar molta impressió, és que quan a Jesucrist el ficaren a la columna, li estacaven la corona d'espines. Dice, estáquesela más, que no le hace daño. Y le caía la sang. Luego, com si fuera immutat a una cosa. Claro, això ho pot fer només una persona com Jesucrist. Nosaltres, un mortal, no ho podem fer. I després també vostè en les seues obres, per exemple, les talles de madera que té exposades li falta una mica de policromia. O sigui, no... Pensa vostè que el material en el que estan fetes les obres són suficients per a reflexar els seus sentiments cap al públic? Sí, jo crec que sí. El públic, quan l'ensenyes en eixa, per exemple, en eixa talla de fusta, en la que se veu veure bé la qüestió de la veritat, d'escarnar de la talla en la madera o el marbre, no? Jo crec que, sobretot en la madera, perquè en la madera hi havia molts subterfugios que es comencen a posaven teles, i aquestes teles ficaves a vegades en cartons i al policromar. No m'agrada a mi mai la talla de l'escultura, m'agrada descarnar, tal natural, com se veig en els nus, que se veig a tot. I això jo crec que la gent va apreciant. M'ha donat compte que ja així en nules tenia un poc de por a molta gent, però des de quan vam vindre a la comunitat del Crist, així o de la columna, i diu, jo és que m'agrada deixar-ho així, ells estaven entusiasmats. Ja que jo crec que hi ha que educar a la gent un poc i no a posar policromies que a vegades maregen i no li pareixen res a el que ha fet un professor. Bé, i per a finalitzar, ja l'última pregunta. Suposa que vostè va viatjar a París, va estar molt de temps en França i haurà visitat el Museu del Louvre. Vostè, si se cremara al Museu del Louvre, què salvaria? I no me conteste el foc. Bueno, salvaria tantes coses que ara no les podria contar, perquè jo crec que després de veure allò havia unes coses que n'hi havia de Velázquez, crec que també n'hi havia diverses coses, una sala o dos que n'hi havia segurament dels francesos quan estigueren en Espanya, Napoleó, jo m'he dit prendat de veure alguns retables i de veure escultures i pintures de l'època Goya, Velázquez, pues jo per a mi em pareix que en Goya salvaria per això possible tot per a salvar, sí. Bé, doncs moltes gràcies i bé, ja coneixen un poc més aquesta escultora Esteve Edo. Moltes gràcies.
Bé, avui és divendres sant i en molts pobles a lo llarg de la nostra província hi ha tradicions. Estem així en l'ermita de Sant Joaquim de Nules amb Vicent Felip, cronista oficial de la ciutat, i ens explicarà la tradició que n'hi ha així de vindre a besar els peus al nostre Senyor. Vicent Felip, explica'ns un poc la tradició. Bé, és una tradició que singularitza Nules enmig de tots els pobles de la província de Castelló. Crec que és l'únic lloc on es fa, i la tradició és de visitar totes les ermites i totes les esglésies de la població on s'instal·la un llit on se posa el Crist mort, i la gent acostuma a vindre després de dinar i fins a hora de provessó, pràcticament, a besar els peus del Crist. La tradició se manté tal conforme ha sigut sempre, únicament en l'ermita de Sant Joaquim. Els altres llocs han sigut ja ocupats per cofradies i, evidentment, a banda del Crist mort, estan ficant ja les andes en els passos de Setmana Santa que enturbien una miqueta la tradició. La tradició genuïna és simplement el Crist mort damunt d'un llit i la gent besa els peus. I des de quant temps està aquesta tradició, així en Nules? La tradició és una tradició immemorial, vull dir, no coneixem els orígens, però jo penso que és una tradició ben bé que pot vindre des del 16, no? Bé, doncs això és tot. Si volen, anem a veure-la.